dedico a la indústria de la cultura i dintre de la cultura hi ha l'arquitectura i dintre de l'arquitectura hi ha l'arquitectura de la innovació, de l'I+D+I. Diuen que som arquitectes emergents, que fem valor afegit i que aquest valor afegit té un equilibri amb la naturalesa. I el que nosaltres estem fent d'una manera molt específica és buscar una arquitectura que surti de la performació de la naturalesa, és a dir, de la química, de la física, de la ciència interior de la naturalesa. És important el que fa la naturalesa, no el que és. I, per tant, la pregunta és què fa, no? I què fan els nostres edificis. Crec que la nostra arquitectura no surt del lloc, no és contextual, està molt i molt a l'alça la cultura del context, però el context en realitat no té cultura o no té suficient cultura contemporània i cal injectar aquesta arquitectura contemporània amb aquesta tecnologia, amb aquestes idees, amb aquesta innovació. Per tant, és com escoltar la societat, però al mateix temps excitar-la injectant una gran dosi de novetat i del món contemporani. Tota l'arquitectura nostra no és de futur, no és futurible, que sempre a molts diaris ens passen al 2100, no? La nostra arquitectura és contemporània, és d'avui, amb la tecnologia d'avui, per a la societat d'avui, punto. Barcelona, en els anys 80, venia d'un postmodern i s'havia de fer democratitzar el disseny, democratitzar l'espai públic, democratitzar l'arquitectura. Es tractava de buscar espais, guanyar espais, no? Vale, ara tenim aquests espais, tenim un espai democràtic, un espai públic, però què passa? Que la societat que ha de fer servir aquest espai té l'espai públic buit i la PlayStation, els Nintendos, el món dels videojocs, on ells poden crear els seus personatges, decidir la seva música, generar llums, interactuar, treballar en xarxa. Jo crec que l'espai públic s'ha de posar al mateix nivell de complexitat que l'espai del videojoc. Per això jo crec que s'ha d'injectar complexitat en l'espai públic. Crec que van fer una decisió sensible, deguda a la intuïció més que al control, que és estudiar arquitectura i estudiar escenografia amb l'Institut del Teatre, amb el Iago Pericot. I aquesta doble visió de l'espai, l'espai és el mateix, però és com una doble visió, ens va fer veure la ciutat com un lloc d'oportunitats com la Capsa Negra. La Capsa Negra és aquest espai on una llum pot ser un carrer, una ombra pot ser una persona, la tensió pot ser un diàleg, una projecció pot ser un edifici en 3 dimensions i, per tant, aquesta virtualitat, aquest aspecte més efímer, més temporal, li inclou a l'arquitectura un input molt important, que és el temps, la sensació i la realitat del temps. Si la nostra arquitectura és paisatge, és naturalesa, però li incluïm la idea de temps, apareix el paisatge d'aconteixements. El teatre són escenes muntades, la nostra vida podria ser escenes muntades. La nostra arquitectura ha de tenir temps. Si penses en velocitat, les nostres idees segur que d'aquí 100 anys no estan bé. No estan bé, ho hem de reconèixer, hem de ser molt sincers. Si construeixo per 100 anys, estic matant les generacions que venen després. Hem de cuidar el patrimoni, però hem de fer patrimoni. I no hem de fer només patrimoni, sinó que hem de fer utopia. Nosaltres estem construint els discursos del Paul Virilio dels anys 70. Jo haig de construir per al valor i la durada de les meves idees. Si les nostres idees i tecnologia duren 20 o 25, doncs és que és això, i és correcte, i és honest. Tot és efímer, tot és fugaç, el futur ja no existeix, és avui, i per tant, siguem honestos i siguem sensibles. L'arquitectura desapareix.